La història del nostre país ha deixat una llarga llista de dones dignes d'admiració. Algunes han deixat empremta gràcies al seu caràcter indomable. La fermesa de les seves conviccions les ha convertit en referents inspiradors per a tothom. Al llarg de la seva vida, la seva fortalesa interior ha brillat amb força, desafiant els obstacles amb una valentia sense límits i mantenint la seva coherència al llarg del temps, sense renunciar mai als seus principis. Són font d'inspiració per a les generacions més joves, com un mirall on reflectir-se. Dones capaces de transformar la història amb determinació i fidelitat als seus ideals. Una d'aquestes grans dones és, sens dubte, Blanca Serra i Puig, un exemple viu de perseverança, fortalesa i valentia en la lluita per la llibertat i per la justícia. Un testimoni de compromís amb la llengua, la cultura i la llibertat dels països catalans. Amb més de 8 dècades de vida, no ha abandonat mai el seu compromís amb la causa independentista i amb la defensa dels drets humans. La seva valentia no és només física o moral, sinó també intel·lectual. Es manté crítica, inconformista i disposada a desafiar discursos acomodats. Blanca Serra no lluita per nostàlgia, sinó per responsabilitat i futur. És una figura referent que il·lumina la lluita del nostre país amb lucidesa, humor i una inesgotable voluntat de transformació. Aquest esperit lluitador no s'ha esvaït amb el pas dels anys. Ans al contrari, continua alçant la veu contra la repressió i l'oblit, decidida a fer justícia per les agressions patides durant la transició. Als seus 82 anys, el passat 19 de maig, va declarar davant la Fiscalia de Memòria Democràtica per denunciar les tortures que va patir la comissaria de Via Laietana durant la transició. La seva denúncia és una de les primeres admeses gràcies a la nova llei de memòria. Diverses entitats li van donar suport, alhora que continuen reclamant que la Casa del Terror de Via Laietana es converteixi en un espai de memòria. Blanca Serra, que manté l'escepticisme sobre el recorregut de la denúncia i de si s'arribarà a fer justícia, va remarcar que ser dona implicava una forma de tortura molt específica. Serra, juntament amb la seva germana Eva, va ser detinguda en 4 ocasions, entre 1977 i 1982. Van patir vexacions i tortures a la comissaria de Via Laietana de Barcelona i a la Direcció General de Seguretat de Madrid. Aquest cas és especialment revellant perquè les tortures denunciades van produir després de l'aprovació de la llei d'amnistia de 1977, fet que podria evitar que siguin arxivades com moltes altres denúncies similars. Serra ha expressat la seva determinació a continuar la lluita per la justícia, afirmant que si l'estat espanyol no actua, acudirà a instàncies internacionals. La seva iniciativa representa un pas històric en la recerca de responsabilitats per les violacions dels drets humans durant la dictadura i la transició. En parlem tot seguit amb el nostre convidat. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 13a temporada. Avui no parlarem de Blanca Serra, sinó que parlarem d'un altre personatge molt important del nostre país i ho farem amb en Genís Cinca. Benvingut, Genís. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies per ser aquí. Genís Cinca, periodista, escriptor, ha estat corresponsal a Itàlia, s'ha especialitzat en biografies i memòries. Si no anem bé, m'ho dius. Ha col·laborat en diversos mitjans, el veiem sovint a TV3, ha publicat diversos llibres, entre altres Una família exemplar, que va ser Premi Josep Pla, 2013, Malparits, Honorables catalans, No moriré mai, biografia d'Eduard Ponset. Recordo molt l'Eduard Ponset quan deia que no estava demostrat que s'havia de morir. El Cavaller Floyd, que vam presentar en aquesta casa amb un altre programa d'aquesta casa, que és, ja ho sabeu, el retrat de l'home de negocis i mecenes català, en Joan Baptista Cendrós. I recentment, i amb motiu del centenari del naixement de l'escriptor, ha publicat
Candel, la vida de Paco Candel, la màquina d'escriure, que és un llibre que tenim aquí damunt de la taula. Aquí el veieu perfectament. I amb ell volem parlar d'aquest llibre i, per tant, parlar de Candel. I més que parlar de Candel, de la mateixa manera que fa aquest llibre, parlarem de l'entorn d'en Paco Candel. Abans d'entrar en el llibre, perquè jo he llegit que en la teva vida has fet moltes coses, a més de periodista i escriptor. No sé si és cert, jo ho he llegit en algun lloc, que has fet de model publicitari, de venedor d'apartaments, d'estiuets, tot això. O sigui, has fet moltes coses, no? Sí, bé, escolta'm, no sé. Jo també, No sé qui va dir que s'havien de fer moltes coses per arribar a escriure alguna cosa de valor. I estic completament d'acord. Com més t'alimentis de fonts diferents, doncs hi haurà qui et dirà no, escolta'm, jo no he sortit de la meva habitació i m'he dedicat a... No ho sé. Però la veritat és que haver fet moltes coses m'ha reportat molts avantatges. Molta experiència, no? Molta experiència, sí. I haver fet, sobretot... A mi la feina que més m'ha agradat de sempre és la feina de venedor, de comercial. Jo això ho havia fet a Andorra, al diari d'Andorra, no hi escrivia, hi feia de comercial. I era capaç de vendre, no ho sé, jo em sorprenc a mi mateix de... Tinc un do per vendre't qualsevol... Jo m'ho crec, m'ho crec, perquè de la manera que parles convences a tothom. I aleshores vaig anar a fer de venedor d'estiueig i em vaig forrar, literalment. O sigui, ja et dic, no ho sé, la gent em compra i és un art, l'art de vendre, que a mi m'interessa molt i sempre que ho he fet m'ha agradat molt. Ja està, no sé... També deia aquesta presentació que vaig llegir a no sé on. Perdona, Jaume, conèixer un ofici en profunditat, en el cas del meu de venedor, també t'ajuda a conèixer altres oficis com el d'escriure, el fet d'escriptor. Jo volia ser escriptor des de que estudiava periodisme i d'aquí ve la voluntat d'anar a conèixer-ne un cara a cara i d'aquí ve la voluntat d'anar a conèixer algun dia el Paco Candel. Havies fet de negre literari, també? Com ho saps tu, això? Ho he llegit en algun lloc, no em facis dir on, però ho he llegit. Sí, és una manera de sobreviure molt interessant. El negre és aquell, diguem-ne, que escriu per un altre, per entendre'ns, no? Et truquen i et diuen, soc tal, i dius, ostres, que en sèrio? Sí, escolti, jo vull fer una novel·la. Me la faria? Vostè m'han dit que escriu bé, ràpid, potent, i et trobes amb aquest personatge i generalment persones molt conegudes del món de la televisió, acceptes fer una novel·la, la fas, la treuen al carrer, té un èxit espectacular i el que l'ha escrit ets tu. I llavors, jo he arribat a anar a la presentació d'una novel·la feta per un personatge i jo estar a última fila... Que era la teva. Sí, però esclar, tu has signat un contracte, allò ho cedeixes i endavant. I dir, ostres, quina barra tenen alguns personatges és que, no sé, ara em treus un tema, que és un gran tema, que quina barra que té aquest senyor, que m'ha pagat diners que jo he acceptat. Sí, és un acord. Per prostituir-me. Has arribat a un acord. He arribat a un acord i ara quina barra que té d'explicar exactament les claus per enganxar el lector i dir-li, escolti, aquesta història va d'això, d'això i d'això, ha de llegir-se el llibre perquè és interessant per això, perquè és el que jo li he dit i és el que tu a casa teva has fet, no? Vostès deu haver documentat molt sobre això, no? Sí. Me'n recordo una vegada que mesos documentant-me. Em va trucar. M'havien encarregat una novel·la, la vaig començar a fer a l'època del boom de les catedrals, de temàtica catedralícia de les novel·les, engegada per l'Ildefonso Falcones, no és ell, Que quedi clar, això. Que quedi clar, i aquest senyor aleshores em va trucar i em va dir, escolta'm, el tema de les novel·les, de les catedrals, està començant a passar de moda. Ara em diuen que es venen molt els vampirs. Podríem posar-hi uns... Algun vampir? I llavors, jo ho tenia molt avançat
I li vaig dir, sí, home, sí, ja t'hi posaré uns vampirs. I en aquella novel·la hi havia uns vampirs, i allà estan. I he de dir que, bé, en fi, escolta'm... Parlem de Candel, que és parlem infinitament d'aquest més llibre. interessant. No he vingut aquí a parlar de mi, sinó del Candel. He venido a hablar de mi libro. No, tampoc. A mi m'interessa parlar del Candel perquè el trobo en extrem interessant. De fet, tu has començat... Hi ha hagut un moment que ho has dit, que tu volies ser escriptor, etc. i això va ser el motiu que vas anar a veure Candel. A mi anar-lo a conèixer, anar a conèixer l'autor, l'escriptor, el novel·lista, que jo a casa meva havia vist al despatx del meu pare, un despatxet molt petitó, que teníem al 7è pis on vivíem a Manresa, em va impressionar perquè aquell era l'autor dels Altres catalans, que era un llibre que el meu pare el tenia en un lloc molt privilegiat de casa i que jo des de molt, molt petit havia vist aquella portada. I ell s'havia enfadat molt amb el seu llibreter perquè no havia aconseguit el llibre fins a la seva 7a edició. I el llibreter, quan el meu pare l'any 64 l'anava a buscar, el llibreter li deia, no, és que s'ha acabat. I deia, però guarda molt, perquè jo te'l compraré. Diu, no, és que només tan bon punt el llibre m'arriba de l'editora, el llibre em desapareix perquè els venc tots. Això del Candel és un fenomen i tal. I al final va aconseguir-lo en 7a edició, crec que el novembre del 66. No ho sé, però va tardar temps a poder aconseguir el seu volum de la seva edició. El conservava amb molt d'amor i quan se l'havia llegit em va dir aquest llibre és fantàstic perquè aquest senyor t'explica amb una senzillesa espaordidora un fenomen de la immigració espanyola cap a Catalunya que ningú fins al moment havia sabut explicar d'una manera tan efectiva. Tothom ho havia intentat, s'havia provat, però arriba un Paco Candel que t'ho escriu d'una manera fantàstica que fa que els propis catalans ho comencin a entendre i a acceptar i a una mica incloure, no? I tu vas allà i què li dius a Paco Candel? Mira, jo vaig anar exactament... Jo quan vaig a casa d'algú o en un programa no sé què... Et mudes? M'arreglo. M'arreglo, és una manera de dir-ho. M'arreglo, val? A casa dels meus pares, t'has d'arreglar. Jo és una cosa que m'ha quedat. És com acabar-s'ho tot del plat o arreglar-te quan vas a casa d'algú i quan vaig trucar al Candel per anar-lo a veure em vaig arreglar. I el xoc va ser que em va obrir la porta un senyor amb batín i sabatilles, que així és com comença la biografia. Així ho expliques al principi. I jo vaig pensar, ostres, nano, no anem bé, avui aquí no... Aquest senyor... Amb aquelles sabatilles, que fan plac, plac, desenganxades, unes sabatilles d'avi que anaven desenganxades i em feia molta gràcia perquè anava fent sorollet, un sorollet amb la llengua desenganxada a la sabatilla, que és un motiu literari que utilitzo per entendre que estem relaxats amb un personatge que em va explicar una muntanya de coses arran del meu coneixement sobre la seva persona. I que això va ser una mica el fet que em va obrir les portes de casa seva i de la seva ànima una mica per explicar qui era el Paco Candel, aquell autor dels Altres catalans que l'havia clavat en un llibre d'una manera tan precisa i rigorosa, no? Per explicar un fet inexplicable que era la immigració castellana a Catalunya. I tu li dius que vols ser escriptor? Jo li dic que em vull dedicar a escriure. I ell em diu, però això, me'n recordo molt bé de la paraula, això és impossible, home. Això no... Dic, però bé que ho fa vostè. I llavors ell quedava pensant, dir, hosti, aquest tio... Dic, sí, però jo... I en una situació molt difícil, li afegia, no? Sí, però jo, dic, i a més, li vaig acabar dient, vull fer la seva biografia. I va dir, no, això no pot ser, perquè jo tota la meva vida ja l'he explicat als meus llibres. I jo això no ho creia. I aleshores és on es crea aquesta confabulació amb el Candel, que jo em decebo molt, i aleshores aquell dia vaig pensar, això s'ha acabat, ja no tornaràs mai més a veure aquest home perquè s'ha acabat, no? T'ha dit que no. I diu, escolti'm, siguem justos. Ha costat molt arribar a la llibertat d'expressió i de premsa que tenim avui dia, per tant, jo li dono una oportunitat. Si vostè m'explica alguna cosa de la meva vida que jo no sàpiga, parlem-ne. Déu-n'hi-do, no? Seguirem. I llavors hi vaig pensar, i ho sabia. I li vaig dir, una de les anècdotes més
impressionants que mai m'hagin explicat d'un escriptor, me la va explicar l'arquitecte Manel Ribes Piera, que és el que va dissenyar l'actual dispensari de Port, que és el cap doctor Ribes, que era el seu cosí. El doctor Ribes... Parlarem del doctor Ribes. El doctor Ribes era un dels tants beneficiats que els Candel, després de viure en una barraca, a les cases barates, i finalment ho fessin a l'església de Nostra Senyora de Port, a la parròquia, on el pare de Candel feia de sagristà, i va instal·lar el petit dispensari on el doctor Ribes va començar a atendre criatures, criatures del 0 als 90 anys, perquè allà s'hi visitava tothom. I per totes les malalties. I per totes les malalties, imagina't. Gent que mai havien tingut assistència mèdica, per primera vegada, gràcies al doctor Ribes, van poder tenir un metge que de la zona alta, ell era pediatre, els baixava a visitar a la falda de Montjuïc, ple de barraques i de tot el que puguis imaginar. El doctor Ribes visitava allà, també hi tenia a l'escola de Port la Pepita Casanelles, gran personatge, una pedagoga de Vilafranca tremenda. Hi havia el Jaume Cuspinera, el mossèn Jaume Cuspinera, un de tants capellans obreristes que van a parar a la parròquia de Port. Hi havia l'Elias Ortiz, que era aquest superveí de barri que es va carregar a l'esquena també les necessitats d'un barri molt mancat de coses, d'aigua corrent, asfaltat, bé. I el Candel enmig de tot això. El dia que el cosí del doctor Ribes baixa a les barraques a davant de la parròquia, molt a prop, per justament atendre la petició del seu cosí, el doctor Ribes, per fer un dispensari, baixa amb els plànols, els estén, escolta'm, aquí podríem començar fent això, no sé què. Se li costa un senyor. I li diu, escolti'm, perdoni, vostè és l'arquitecte? Li diu, sí. Que me la faria una habitació pel meu fill? I l'arquitecte, el Ribes Piera... Dintre el dispensari. A dintre el dispensari. Diu, home, això és un dispensari. Per què la vol una habitació pel seu fill? Aquí hem d'atendre malalts, aquí han de venir la gent que a la parròquia ja no poden més. Diu, és que el meu fill, que és aquell d'allà, estava lluny, vol escriure. A la parròquia fem tantes coses que el pobre nano no té un lloc per ell, que jo considero que ha de tenir perquè estigui tranquil i tingui la tranquil·litat, tingui la calma per poder escriure, perquè el noi vol escriure. I aquest arquitecte parat, que m'ho explicava, m'ho va explicar per telèfon, després vaig anar a dinar amb ell perquè m'ho expliqués de viva veu, em diu, bueno, és que aquell senyor creia tenir una fe cega en el seu fill que escrivís i li vaig dir una cosa horrorosa. Li vaig dir, miri, no li faré una habitació pel seu fill perquè això és un dispensari. I segona, digui-li al seu fill que això d'escriure és impossible. Impossible. I aquí encara més. Perquè, vigi, això com s'ho pot imaginar, això que sigui possible? Era el Paco Candel. Li acabo d'explicar això al Candel i se'm posa a plorar. Quedem uns minuts silenciosos, emocionats, i, ostres, escolti, perdoni, i tal, i llavors ell em diu, escolti, ara m'adono que no tot ho he explicat als meus llibres i que realment els personatges més immediats de la meva vida no els tinc biografiats i no els tinc controlats a nivell vital, no? Farem una cosa. Fes la meva biografia, però no parlis de mi. Parla del doctor Ribes, del qual n'he descuidat la biografia. Parli del meu pare, d'aquells primers immigrants que van arribar, en el seu cas de València, per treballar a la falda de Montjuïc, a la pedrera del Morrot, per treure pedra per fer el primer metro de Barcelona. L'any 27 va arribar. Exposició universal, no? Universal, tot això. Parli del doctor Ribes, parli de la Pepita Casanelles. Tremendo personatge, Pepita Casanelles. Parli de l'Elias Ortiz. Parli del mossèn Jaume Cuspinera, que es va secularitzar i es va casar. Amb la Pepita Casanelles. La Pepita Casanelles. Diu, parla d'aquestes històries que són sensacionals i una mica conformen el tou de gent immediata que em van construir a mi com a personatge i com a escriptor. I aleshores aquí se'm va girar feina i vam anar repassant, i a la biografia anem repassant la seva vida, sobretot també, que és el que em semblava més interessant, a través
de tots aquests personatges secundaris de pel·lícula que són boníssims. Exacte, això és el que trobareu en aquest llibre quan el llegiu. I, per exemple, doncs, trobareu que ell, quan escriu un llibre molt important, que és Donde la ciudad cambia su nombre, Sí, senyor. escriu un llibre molt important, l'escriu amb tanta passió i així, que va posant els noms de les persones reals. I parla sobretot del Perxas, el Perxas, el Gru, el Dostoievski, el Mitja Orella... Que li faltava mitja orella. És que... I què li passa llavors, quan publica aquest llibre? El Candel... Fixa't en una cosa, això és sensacional. Quan publica Donde la ciudad cambia su nombre, els personatges de la novel·la surten de la novel·la i el van a buscar a casa. El van a buscar amb ell. Per retonyinar-lo. O sigui, fixa't tu, el nivell de realisme que aconsegueix és tan gran que els personatges es fan vius perquè són reals. I aquí està la clau, Candel. I és la mateixa fórmula que aplica a tot arreu i per això funciona tan bé. El realisme que aplica després amb els altres catalans, encara que sigui un assaig, és amb tècnica novel·lada, narrativa, d'explicar, de fer un retrat tipus Dickens tan precís dels personatges que sembla que els hagi conegut, però és que els ha conegut. I per això té tant d'èxit, perquè és un gran escriptor i sap treballar d'una manera molt efectiva amb bé els seus personatges i la narrativa que hi aplica. És que és fantàstic. És que el Candel és un autor molt bo, I ell, precisament... Ens hem descuidat una mica de reivindicar aquesta alçada literària que fa que ens arribi el missatge. I quan se li encarrega escriure als altres catalans, el Candel sap molt bé per on ha d'anar perquè la tècnica ja la té. I què passa? Aquesta vegada els personatges no surten a la novel·la per anar-lo a buscar a casa, surten de tot arreu del país per llegir-lo, perquè diuen, ostres, aquest tio ha retratat un fenomen sociològic impossible de retratar perquè ha tingut en compte totes les perspectives, perquè els ha conegut. Les persones. Les persones. Treball de camp, periodisme. No és retratar des de la teoria, sinó periodisme el que ja no es fa, que és retratar des del treball de camp. I això és el que fa Candel amb tots els seus llibres. Que, de fet, li proposen primer un altre títol, que ell no accepta. Sí, senyor. És que és tan interessant, això. Li proposen escriure Nosaltres els immigrants. Com que Edicions 62, que és que li encarrega aquest llibre, ha tingut molt d'èxit en el seu debut com a editorial amb Nosaltres els valencians, del Joan Fuster, l'intel·lectual valencià, li encarreguen al Candel Nosaltres els immigrants. I en Candel diu, no, de cap manera, m'estàs imposant un concepte que jo no he dit. Tu m'has vingut a veure perquè després de Donde la ciudad cambia su nombre em van encarregar i vaig publicar un article boníssim, que és el pinyol de tot el que estem parlant, publicat en una petita revista cultural que es deia La Jirafa, en homenatge a Catalunya, li encarreguen, parlen de tots aquests personatges, aquests fenòmens, aquests immigrants que han vingut aquí, i ell construeix un article de 2.000 paraules, petitíssim, on aconsegueix sintetitzar tot això que estem dient. I ho titula Los otros catalanes. Algú de Barcelona s'ho llegeix i diu, ostres, encarreguem-li a aquest tio una cosa grossa sobre això, però que es tituli Nosaltres els immigrants. I ell diu, no, m'has vingut a buscar per aquell article, però t'ho titularé en el seu títol original, perquè és un concepte molt potent que jo penso que és el que hem de d'anar als altres catalans. En el moment que ja han vingut a viure aquí i fan arrels aquí, ja no són immigrants. Bé, això és una mica la lectura profunda d'aquest tema, està tan ben pensada, està tan ben viscuda, que és extrapolable, fins i tot avui dia, jo crec. El concepte dels altres catalans és una troballa literària fantàstica. Però és una troballa literària per titular. És que el Candel titula molt bé. És que el Candel Donde la ciudad cambia su nombre... La ciutat canvia su nombre. Oh, que és bo. Recomano, qui s'ho vulgui llegir en català, el Gerard Reguer ha tret una traducció fantàstica que ha traduït On la ciutat canvia de nom, que el recomano. Però veiem la perícia literària d'un Candel que fa uns títols. Després de les queixes dels veïns
per donde la ciutat canvia su nombre, fa un altre llibre que es diu Dios la que se armó. Dios la que se armó. És boníssim, on explica justament el que li ha passat. El que li ha passat arran de la ciutat. Què fa? Ho torna a fer. Torna a sortir el perxa i torna a sortir. I llavors encara en fa un altre més endavant, explicant el pes dels personatges que s'ha carregat a l'esquena. De fet, surt amb un sac carregat a l'esquena, ple de cames i braços de personatges, que es titula el llibre Acuestas con mis personajes. I surt amb un sac, el pobre Candel, doblegat d'esquena, carregant-se tot això. Hòstia, és fantàstic. És un llibre rere l'altre. Quan el fan, se'n va al Senat. L'escolleixen senador i ell no vol anar-hi perquè tal, i treuen 1.263.000 vots, l'entesa dels catalans. Gràcies a una pota, una tercera pota d'aquesta candidatura, Benet Cirici Candel, que és el Candel, que recull una bossa electoral enorme que fins aleshores ningú havia votat ni no havien votat, l'any 77, amb un rècord absolut electoral que encara no s'ha batut. I què li passa, perquè ho expliques aquí també, què li passa quan el truquen des de Madrid? Clar, quin llibre fa aquí, per exemple? O sigui, com t'ho titula, això? Bueno, els títols dels llibres... Un charnego en el Senado. Un charnego en el Senado. Sí. És molt bo. Què li passa? El truca la senyora de Madrid, del Senado, y le digo, oiga, Candel, tengo que llenar la ficha de los senadores, todos son gente muy importante, aquí usted, ¿qué carreras tiene? Yo ninguna. Bueno, pues dígame, títulos. Yo título no tengo ninguno. Bueno, pues, estudios, ¿no? Estudios, no tengo nada, de nada. I llavors la senyora es va anar posant nerviosa i al final de l'entrevista li va dir, oiga, Candel, ¿usted qué ha hecho en la vida? Porque aquí tengo que poner algo. Diu, yo, señorita, solo he escrito 56 libros. Aleshores eren 40, però són 50... O sigui, una mica et dona a entendre la vocació d'un autor que se sentia escriptor, era escriptor i es va convertir en un gran escriptor, que jo per això el rememoro tant, perquè és que té una habilitat... És un cas únic, el del Candel, és únic. Parlem d'alguns dels personatges que també vas, perquè és la biografia d'en Candel, però no és la biografia d'en Candel, és tot el que hi ha a l'entorn del Candel, no? I hem parlat del doctor Riba, no? Explica'ns una mica qui era el doctor Riba. Personatge molt important que ara el cap que hi ha allà porta el seu nom. Sí. Que possiblement sigui l'únic... N'hi ha un altre. N'hi ha un altre. Crec que a Catalunya, o sigui, tot, que això també és una cosa que ens ho hem de fer mirar, hi ha el cap Concòrdia, Sabadell, o hi ha el cap de Falset, o el cap Manresa, o el cap tal, que són nominals de les ciutats, però només dos, pel que jo tinc entès, a Catalunya porten el nom concret d'un metge. Un d'aquests és el cap doctor Ribes, Magri, que és el que dona nom al cap de Nostra Senyora de Port, a la zona franca. Per què? Perquè la potència d'aquest personatge al barri encara avui es nota i és la història d'un senyor que als anys 40, decebut per com el franquisme tractava la seva devoció religiosa amb el nacionalcatolicisme. Era un home molt religiós, el doctor Riba. Extraordinàriament devot, un home molt religiós, pertanyia a una congregació, un home que, escolta'm, decideix que quan als vespres tancarà la seva consulta pediàtrica, que estava a Balmes, València, es posa les catiusques, jo el xubasquero, a casa meva en dèiem xubasquero, posava el xubasquero, l'impermeable, i se n'anava amb el seu cotxe a la zona franca, que estava fosc, no hi havia llum, no hi havia res, ple de fang, per això portava les catiusques, a donar atenció mèdica per primera vegada a nens que no n'havien rebut mai. Fixa't quina potència, El pare del Candel li fa una habitació petita a la parròquia i allà comença una mica a atendre. Després lloga un pis, un piset, li deien al metge del ral, perquè havies de donar un ral per anar-ho a buscar, descobreix que hi ha el que li lloga el pis, li cobra aquest ral, que no és per ell, perquè ell ho fa gratis. Se'l queda el del pis, i llavors torna a la parròquia per atendre la parròquia, i el doctor Ribes, que és quan al final se'n cansa i diu hem de fer un dispensari. Tot això hem d'oficialitzar, la Seguretat Social no existia,
No, clar. Tot això era una cosa molt feta i deixat estar, molt complicat. I comencen a agafar aquesta idea de fer el dispensari. Però bé, l'important és que el doctor Ribas es converteix en més que un metge. Es converteix en algú que per primera vegada baixa a la zona franca, a la falda de Montjuïc, per atendre gent que mèdicament no havien tingut cap mena de metge en sa vida. I ell tampoc tenia medicaments. Una persona dels barris alts de Barcelona, d'alt estànding, etc. Ribas atenia els Ferrer i Salat i companyia. O sigui, tot el que era la zona, la gent bé de Barcelona tenien aquest pediatre, el doctor Ribas, que va arribar, atenció, Jaume, va arribar a confegir més de 60.000 fitxes de gent que no havien tingut mai assistència mèdica. No estem parlant de 1.000, 2.000, 3.000, estem parlant de 60.000 fitxes. Déu-n'hi-do. A veure, vull dir, es diu aviat, Una feina 60.000 persones que ingent. per primera vegada van tenir assistència mèdica. I que després anaven creixent. N'hi diuen els nens del doctor Ribas, que n'hi havia que tenien 90 anys. Gent que gràcies a ell van poder tenir una vida mèdica més o menys digna. Ell anava amb pastilles per tot arreu, que eren trossets de xocolata. Anava donant xocolata perquè no visitava les farmacèutiques, els laboratoris farmacèutics, perquè li donessin els medicaments que ells ja no farien servir. I aleshores s'anava a Madrid, s'anava on fos, per aconseguir tots els medicaments que els laboratoris ja no volien i que ell et podia administrar, aspirines i de tot aquí. Tremendo personatge, molt interessant. Com és que no se n'ha parlat? Ara n'estem parlant. Però com és que ha molta feina. aquests grans personatges... El Candel se't posava a plorar quan et deia, quan ja al final no podia escriure, deia, ostres, m'ha faltat per fer la biografia del doctor Ribas. M'ha faltat per fer. Ho explica, quan va morir el doctor Ribas, que era el 2002, va escriure un article a l'Avui que deia, lamento profundament no haver fet la biografia del doctor Ribas perquè és un d'aquells superpersonatges que no tan sols m'han fet a mi, sinó que val la pena parlar-ne. Una altra persona que ja has començat a citar-la, la Pepita Casanelles, mestra. El cas de la Pepita Casanelles és un cas espectacular. O sigui, una noia de Moja, t'he dit Vilafranca, però en realitat era de Moja. De Moja. Igual que el rector de la parròquia, en el seu moment, de Port, que va pescar aquesta noia, van a veure els seus pares, tenia 16 o 17 anys, una noia que estudiava magisteri, una noia que era molt bona professora, enamorada dels nens, de la manera que tenia de donar classe, que la pesca perquè se'n vagi a viure a la parròquia de Port. Va quedar literalment segrestada per aquest Don Pedro, el mossèn Pere, que era un personatge difícil. Va entrar i ja no la va deixar sortir. Ja la va deixar sortir perquè aquesta senyora allà, aquesta noia allà feia de tot, sobretot la classe de les nenes, donant classe a les nenes que per primera vegada... Aquesta senyora, a la parròquia de Port, va alfabetitzar una quantitat de nens i nenes espectacular. Ella sola, I el pare del Candel li va fer un petit racó on donava classe inicialment, que era a la parròquia, en una sala que encara la faig veure als itineraris que he muntat pel barri, arran de la biografia del Candel, per ensenyar el lloc on el pare... Fas uns itineraris pel barri? Has de venir. Com s'ha de fer això? No només per mi, sinó per la gent que ens està escoltant? No, és que s'han acabat, o sigui, estan plens ja. Ja està tot ple. Bueno, és que és molt interessant. Clar. O sigui, el Lucio, que és l'actual rector de la parròquia, que és un tio sensacional, ens deixa entrar a la parròquia per visitar justament els llocs on... El lloc on creiem que es va amagar el Candel, quan el va amagar el seu pare, que el venien a buscar. I el lloc on donava classe... Quan anava al Perxes i anaven tots aquests... El lloc on el doctor Ribas atenia. Tenim una foto d'això, és a dintre la parròquia. El lloc on els Candel vivien i tot això. Bé, ell va viure fins al 61, a la parròquia. La Pepita Casanelles, em preguntaves per ella, és la mestra d'escola que quan les nenes complien 12 anys, cridava als pares i deia, per favor, no me la tragueu de col·legi i no me la porteu, que sé el que passarà, a fer de minyona a la zona alta. Que era el que es feia molt, llavors. Es feia molt. Baixaven a les cases riques amb una nena per fer de minyona, això és tremendo,
Llavors la Pepita Casanellas parlava amb els pares, amb els que veia més predisposats, i deia, per favor, no me la porteu a fer de minyona. Deixeu que segueixi estudiant. I encara hi ha moltes nenes, senyores, agraïdes a la Pepita Casanellas, que en el seu moment havia evitat que se n'anés a fer de minyona a la zona alta de Barcelona. Imagina't tu la potència d'aquests personatges. I el sacrifici de dedicar hores i hores a... Va donar classe a Port fins a l'any 89, em sembla, Dècades i dècades, insistint i persistint, i muntant escola, i... Tremendo, tremendo. I es casa amb un altre personatge important. Es casa amb el mossèn Jaume Cuspinera. Amb el mossèn, que és un altre personatge. Es coneixen allà, es van conèixer a la parròquia. Sí. Esclar, o sigui, tu pots imaginar això? És sensacional. Són coses de pel·lícula, mossèn Jaume Cuspinera surt amb pseudònim, aquesta vegada sí, pseudònim molt així... no recordo el nom que li diu, però és el protagonista d'una novel·la que es diu Hemos sido traicionados, que són uns capellans que mica en mica es van adonant que allò del franquisme no va enlloc i que el que realment importa és ajudar la gent i a fer que el barri millori de manera estructural, cosa que aconsegueixen, per altra banda. O sigui, són una gent que es carreguen a l'esquena les necessitats que el govern franquista no era capaç d'assistir, no? I llavors el mossèn Jaume Cuspinera, amb la seva decepció, que el van exiliar ara no recordo on, en una altra parròquia el van exiliar, va tornar a Port, es casa amb la Pepita... Una història fantàstica, te la reconstrueixo aquí a la biografia, explicada pel propi Candel, que estava fascinat amb aquests personatges que ell veia que eren com de pel·lícula, perquè una gent sacrificada. Aquest mossèn Jaume Cuspinera és una cosa... T'ho explica a Hemos sido traicionados, els capellans obreristes, que se'n deia, no? Després hi ha les deixades. Les deixades eren la quantitat de capellans que van deixar per convertir-se a la vida civil i com el franquisme els va putejar. Els van maltractar d'una manera tremenda, no trobaven feina, que és quan es casa amb la Pepita, que el va ajudar i va dir aquesta la Pepita és una cosa fantàstica, perquè el va cuidar i vinga, Jaume, se'n van anar a viure en un pis, ole. I això era el que el Candel havia vist en la seva joventut, no? Aquesta força d'una gent que treien energia d'on no n'hi havia i van construir l'actual barri. Que tu ara veus les vivendes de la SEAT, que jo me'n comprava un d'aquells pisos. Són pisos que en el seu moment, que estan molt ben fets, són uns blocs enormes de 7 plantes que la SEAT va fer pels seus treballadors, no? I que avui conforma un petit barri, perquè Déu-n'hi-do la de vivendes que van fer allà, que són totes iguals. Nosaltres hem anat passant algunes imatges de Cantunis, de les barraques de Cantunis, hem passat també unes imatges de les cases barates. Encara ara tu passes per la ronda litoral, a baix, on hi ha els dipòsits, aquells dipòsits de gas, encara veus 4 casetes del que havia sigut... Cantunis. Exacte, tot això són imatges. Ara ha passat, l'anterior era Cantunis. El que havia sigut l'antic barri de Cantunis, ple de casetes soltes, amb uns camps, aquí hi havia uns horts fantàstics, aquí s'hi feien... Això del graner de Barcelona, a començament de segle XX, aquí, de fet encara ara no en va, la carxofa del Prat de Llobregat és tan bona, perquè aquesta terra, aquí on som ara, Esplugues, tot això, se n'anava cap al mar, això és un delta del Llobregat fantàstic, amb una riquesa natural enorme. El que passa que ha canviat tant. Ha canviat molt, però aquella riquesa natural hi és, i tu te'n vas a fer una volta per la desembocadura del riu, hi ha una riquesa d'aus i de vegetació fantàstica. Les cases barates. Les cases barates, exacte. Veus? Cases barates del Bon Pastor. Això és el Bon Pastor, És el Bon Pastor. Aquesta era la disposició amb què el Candel, quan viu aquí amb els seus pares, en una caseta d'aquestes, els carrers primer estaven numerats, després portaven nom propi, de bolets i de coses catalans, carrer Rossinyol. En aquestes cases és on munta aquesta novel·la Donde la ciudad cambia su nombre. Eren cases d'una sola planta, molt ben distribuït, tipus una mica barracó.
de camp de concentració, ja t'ho dic ara. En comparació d'on venien, també... Bueno, esclar, això suposava una millora substancial. Després de viure a les cases barates, els Candel se'n van a viure a la parròquia de Port, que ja va suposar, imagina't, aconseguir ser el campaner de la parròquia, el sagristà de la parròquia, era un canvi substancial. No per la campana en si, sinó pel que suposava estar en un centre de barri veïnal on hi passaven coses i on s'hi organitzen coses. Era una mica, gairebé una cèdula, va acabar sent una cèdula antifranquista. Aquí s'hi reunien, parlaven, es conxorxaven, feien l'escola, el doctor Ribes, aquest, aquell... Va acabar sent un centre neuràlgic del barri on els Candel vivien. I, per tant, ell té una font, té una matèria primera humana de primer grau, boníssima. Aquest llibre té, per això, un precedent, que vas escriure tu, que es deia La Providència, es diu Paco. Sí. Oi? És una mica el precedent d'aquest llibre, no? Sí, allò va ser un primer assaig biogràfic que el vaig treure molt precipitadament quan ell va morir i que jo feia molts anys que el volia, que l'anava retreballant, anava polint, anava traient coses que tampoc creia que servissin per avançar en la biografia i vaig acabar polint un text que jo me l'estimo molt, amb un personatge central, que és el Candel, que a més, ell, com que ja no podia escriure, volia fer unes últimes memòries i que queden aquí recollides amb tot el que em va explicar cap al final de la seva vida. Durant uns quants anys que ell ja no es veia amb cor d'explicar segons què, aquí queda explicat. En aquest La Providència es diu Paco, el títol, que també és un títol candelià, aquest, no? És una miqueta un títol de Candel. És cert l'anècdota del títol? Sí. De que la dona... Explica-la. És que un dels grans personatges en la vida del Paco Candel era la Maruja, la seva dona. Un personatge extraordinari, una dona simpatiquíssima, amb una energia tremenda, murciana. Ella era murciana, es van casar amb el Paco, van tenir 2 fills i una de les anècdotes més bones del Candel, justament, aquí també te l'explico, és quan el Candel, que a finals de mes anaven molt justos, de calés, un home que escrivia una quantitat d'articles inhumà, amb molts llibres, cada Sant Jordi treia un llibre, aquest senyor. Aquest senyor era un prolífic. 56 en total. Són molts llibres, molts llibres, amb una capacitat d'escriptura bestial. La seva dona entrava al despatxet del Paco, li deia, Paco, que este mes no llegamos, a ver com ens ho fem, això, i la seva dona, la Maruja, li deia, habrá que avisar a la Providència, perquè no ens en sortim, i el Paco agafava la seva Olivetti, se n'anava cap al seu despatxet i li deia, la Providència se llama Paco. Que vol dir escriure tant com puguis i tan bé com puguis i siguis capaç de fer, perquè aquest és el meu ofici i el portaré fins al final. Que també et demostra una mica l'autenticitat narrativa d'un personatge que no va escapar mai de la seva manera de ser, de la seva vocació autèntica per l'escriptura i que no va marxar mai a viure en cap altre lloc que no fos l'arc que conforma la parròquia, el carrer de la Foneria, el carrer de la Muga, els ferrocarrils catalans a davant, i aquest triangle de les cases barates, aquest barri de Cantunis inicial, on ell sempre va viure. No l'haguéssim pogut entendre fora d'aquest context. Altres se'n van anar a viure a Sarrià, o fos a la que millores econòmicament. Milloren, canvien. Ell va continuar. No hagués sigut capaç de fer aquest pas, no? En fi, fantàstic. Algun altre personatge que vulguis destacar? N'hi ha molts, clar, és que n'hi ha molts, no en podem parlar de tots. Aquí n'hi ha un de molt interessant, que és on es reunien a la Pipironda, amb el tema teatral, que és el Xavier Fàbregas. El Xavier Fàbregas és un altre personatge del món del teatre, un crític literari molt interessant, molt amic d'en Candel, que també és el que el primer el porta a fer un viatge a París, l'any 68, precisament. El Xavier Fàbregas, amb molta vista, diu hem d'anar allà, i agafen un cotxe, se'n van cap a París
i tornen a anar, i és a París on precisament el Xavier Fàbregas fa entrar en Candel en contacte amb qui? Amb el PSUC, amb el Lope Raimundo. Lope Raimundo estava exiliat a París, coneix en Candel, s'hi fixa, i d'aquí creiem que neix una mica, comença a néixer la idea d'aquella entesa... Que acabaria amb l'entesa dels catalans. Que el 77 es patega, no? Fixa't, tot això és una espeteca en el temps, que va i ve, però que té les seves connexions amb aquests grans personatges secundaris que el fabriquen amb ell com a personatge, no? Fabriquen, és un dir mal dit, però que conforma aquest univers humà tan ric de personatges que no són casuals en la vida de Candel, sinó que el van construint intel·lectualment, tot i que no és un intel·lectual, sinó com a escriptor i com a persona. Fixa-t'hi, és molt... En algun lloc també he llegit que tu resumies el llibre en aquesta frase. Aviam què. És la història d'un home senzill que, amb una màquina d'escriure, va canviar la mirada d'un país. Sí, senyor. Això ho he dit jo? Crec que sí. Doncs està ben dit, o sigui, no canviaria. És veritat, que és una cosa que a mi m'impressiona molt. Per això l'he titulat La màquina d'escriure. Perquè, fixa-t'hi, jo l'he vist, aquesta Olivetti. Una màquina destrossada, que allò va espetegar, imagina't, milers de vegades cada dia amb una potència tremenda. Com un home sol pot arribar a inventar un univers. Cony, és que això en un altre país és un premi Nobel. Sí, sí. I no fotem faves, és que és molt fort això. És una obra llarga, profunda, extensa, amb una manera d'escriure molt pròpia, gens superficial, pel que es pugui dir, amb uns diàlegs sensacionals. Els diàlegs i les descripcions que fa de com munta els personatges és una cosa espectacular, és molt pròpia, és irrepetible i no es pot copiar. És Candel. Ell mateix se situa, com és una cosa molt curiosa que la feia sovint, parlar d'un mateix en tercera persona, no? El Jaume pensa que aquest programa li està quedant rodó perquè avui estem parlant de coses... No, saps què? Pararem i llavors ell feia el mateix. Al Paco Candel li han encarregat un llibre que el titularà Els altres catalans i em sembla que té material per escriure. Ostres, i això enganxa molt. I ens ho fa, aplica aquesta fórmula a tot arreu. Tinc un amic que es diu Enrique, són noms reals, a més, que una vegada em va explicar que els seus pares havien vingut i ja està. I un cop ha engegat això, amb un gran coneixement de l'ofici, d'escriure, et va muntant tot per primera vegada el rerefons literari negre sobre blanc del fenomen de la immigració. I es converteix el Paco Candel en un personatge únic que al darrere d'aquest concepte tan potent que és el d'altres catalans. Jo ho trobo sensacional. Fixa't si som raros. Hosti, és que Catalunya és rara de collons, Sí, tenim les nostres coses, que diuen. Un autor en castellà que surt el 64 traduït al català, els altres catalans surten primerament traduït al català, amb un èxit tremendo, preveient que no tindrà cap d'èxit, censurat, pels catalans sense català. Perquè a l'època... No. Més aviat no. I aleshores s'ho llegeixen. S'ho comencen a llegir. I llavors el tio ho explica al pròleg de no sé quina edició dels altres catalans, diu, bueno, això de sobte es va produir el boca-orella, que és una cosa que aquí al país funciona molt bé, i s'engega aquesta màquina que em converteix a mi en fenomen literari, totalment inesperat, amb un llibraco que no és poca broma, els altres catalans, amb una gràcia i un ofici fantàstic. Genís, hem arribat ja al final, hem passat els 50 minuts volant. Han passat 50 minuts? 50 minuts. Molt bé. Moltes gràcies. Estic segur que, escoltant el Genís Cinca, quan parla amb aquesta passió de Paco Candel, segur que llegireu aquest llibre. No cal dir que sempre us recomanem tots els llibres que portem aquí, perquè tots són bons, però aquest ja heu vist com ho ha explicat en Genís. És la vida d'en Paco Candel, però és la vida de Paco Candel i de tot
el seu entorn, dels seus personatges, del seu pare, del doctor Riba, de la Pepita Casanelles, del mossèn Jaume, vull dir, tota aquesta gent extraordinària. Gràcies, Genís. A tu. Nosaltres marxarem, com sempre, amb la frase de la setmana, i avui hem triat, ja que hem fet el davantal, de la professora i activista Blanca Serra, que diu: és la por, l'imperi de la por. És important lluitar contra la por. Vaig dir a la fiscal, en la seva declaració, els que defensem l'autodeterminació sabem que tenim un estat enemic. Per un independentista això no s'ha acabat. Tornem la setmana que ve. Permetre una injustícia significa obrir el camí a totes les que la segueixen. Que tingueu una bona setmana i, com sempre, molt bona feina.